Bones, Marc. Adrià Gil per MCAM. Avui m'agradaria parlar de l'Ostrell. Ho ha intentat, ho ha aconseguit. I quina valoració li dones a aquest jugador, a l'Ostrell? Merci. Mira, el Miquel és un nano que s'ha format aquí, que el coneixo des del dia que vaig entrar com a responsable de cantera, que estic molt content de tots els passos que ha anat donant, inclús també l'any passat al Sabadell, l'ha anat seguint molt de prop, tenia molt clar, i ell també, que aquest era el seu lloc. Per circumstàncies, doncs, per lesions, a la primera volta no ha acabat de ser una peça protagonista, i ara per circumstàncies del joc porta dues jornades marcant, donant-nos aquest rol de davanter centre, de picar l'espai. L'entenem, a més, ell té una capacitat molt gran per entendre el que fem, per tant, molt content del seu treball, d'esperar el seu moment, i ara li toca ser protagonista, i ens ho està donant i ho està fent molt bé, igual que la resta, però molt content per la seva evolució durant la temporada com a futbolista, i ja no només com a futbolista, sinó pel que ens aporten el dia a dia com a persona dins del vestuari. Moltes gràcies i enhorabona.